Déu vos guard. En el seu segon viatge apostòlic, al voltant de l'any 48, Pau i Bernabé van visitar Iconi, entre altres poblacions de l'actual Turquia. Allí van predicar la doctrina de Jesucrist, tota una novetat per als seus oients, entre els quals es trobava una jove anomenada Tecla. Un document del segle II, Fets de Pau i Tecla, relata les peripècies que va haver de passar la nova cristiana quan la seva família mateix i la societat de l'època van rebutjar la resolució que va prendre de seguir l'apòstol Pau i mantenir la virginitat, desfent els plans dels seus pares. Aquí entra la llegenda de les moltes proves i miracles que va tenir. Tecla, per protagonista, llançada a les flames, condemnada als lleons, tirada a una fossa amb reptils i altres tortures que poden contemplar-se en el retaule de l'altar major de la catedral de Tarragona. Entre el dubte i la certesa s'ha debatut molt sobre una possible estada de Sant Pau a Tarragona i sobretot si Santa Tecla va poder acompanyar-lo. El que és segur és que des de molt antic Tarragona té una devoció singular a la nostra patrona. Ja en el segle XIV se li dedica la catedral i això després de 4 segles de dominació musulmana, cosa que permet pensar que la devoció va poder ser anterior encara que no se'n conservin testimonis. La festa de Santa Tecla és també molt antiga. Es remunta a l'any 1321, quan va arribar al braç de la Santa des d'Armènia, i la veritat és que mai no ha deixat de celebrar-se com la principal festa ciutadana. Amb aquest motiu, vull felicitar la festa a tots, que puguem gaudir de les celebracions religioses i de carrer tan diverses. Hi ha alguna cosa que aquests dies s'hauria de prendre en consideració. Les festes són conseqüència d'una devoció cristiana. No seria, doncs, lògic que l'essencial passés a ser secundari. I de quina manera podem viure de manera cristiana aquestes festes? Penso que imitant en alguna cosa Santa Tecla, en la seva actitud d'oient fidel. Ella va escoltar les paraules de Sant Pau, les mateixes o semblant que escoltem nosaltres quan anem a missa els diumenges, i estem atents a la segona lectura, basada en textos de les seves epístoles o dels fets. No sabem quines frases van colpejar el cor de la jove Tecla i la van fer decidir a seguir Jesucrist. Si seguim amb atenció les lectures de la missa o les llegim en el full dominical i en el Nou Testament, trobarem el missatge de Crist en les paraules de l'apòstol dels gentils, el nostre apòstol de Tarragona. Adéu-siau.